Benvinguts. Bona tarda. L'Ajuntament està estudiant la implantació d'un sistema de recollida de residus porta a porta a Terrassa. Així contempla la revisió del Pla Local de Prevenció i Gestió de Residus. Aquest té com a objectiu incrementar el percentatge d'escombraries que es reciclen i que fa un temps que s'ha estancat en un 33%. El sistema de recollida de porta a porta funciona en alguns municipis petits, com ara Matadepera, tot i que és més costós de gestionar. Ho expliquem de seguida, serà però després dels titulars. La plataforma Defectats per la Hipoteca atura un nou desnonament. Una mare i els seus dos fills podran continuar al pis ocupat durant un mes i l'Ajuntament s'ha compromès a trobar-los un lloguer social. desè aniversari de les jornades tècniques de formació professional de l'Institut de Terrassa. Es vol orientar els estudiants perquè trobin millors feines o una sortida en els estudis superiors. El Terrassa buscarà agafar la tercera victòria consecutiva que els consolidaria en play-off. Els de David Pirri, quarts, amb un partit menys, visiten un equip que porta tres triomfs seguits. Com dèiem, l'Ajuntament està estudiant la implantació de la recollida de residus porta a porta. És un sistema complex i més costós, però el percentatge de residus reciclats augmenta espectacularment fins a un 90%. D'aquesta manera també es poden aplicar bonificacions a la taxa de residus als que reciclen més. Es podria implantar inicialment en algunes urbanitzacions l'Ajuntament està estudiant la implantació d'un sistema de recollida de residus porta a porta a Terrassa. Ho està fent en la revisió del Pla Local de Prevenció i Gestió de Residus que té com a objectiu incrementar el percentatge d'escombraries que es reciclen i que fa un temps que s'ha estancat en un 33%. El sistema de recollida porta a porta funciona en alguns municipis petits, com Matà de Pere. És més costós de gestionar, però el percentatge de residus reciclats augmenta espectacularment fins a un 90%. És cert que incrementa el cost de recollida, però després disminueix el cost de tractament i d'abocament. Per tant, a la llarga et compensa, i més en un context on ja sabem que cada vegada el cost de tractament i abocament serà molt més car. Què proposem? Doncs que hem de començar aquí a Terrassa a implementar aquest sistema. Com que aquest sistema és molt complex, la idea amb la que treballa la regidoria de Medi Ambient és implementar-lo inicialment a les urbanitzacions com Can Conteres, Can Palet de Vista Alegre, Les Martines o Can Parellada. La recollida porta a porta també acaba amb l'anonimat del reciclatge. D'aquesta manera, també es podria aplicar bonificacions a la taxa de residus a aquelles persones que reciclin més. La renovació del Pla Local de Prevenció i Gestió de Residus està en fase d'estudi amb diferents agents de la ciutat i no serà possible aprovar-lo en aquest mandat. I us parlem ara de la plataforma d'afectats per la hipoteca. La PA ha aconseguit aturar un desnonament previst a la nostra ciutat. Era el cas d'una mare i els seus dos fills. Ja van patir un desnonament ara fa set anys i aquest doncs, l'havien aconseguit ocupar. Era un pis buit propietat del Banc Bilbao Vizcaya Argentària. <'ha de fer -ho> Diana, Dalila i els seus dos fills menors d'edat tenen un termini d'un mes per continuar en aquest pis del carrer Tarragona i l'Ajuntament s'ha compromès a trobar-los un lloguer social. S'acaba així una altra mobilització de la plataforma d'afectats per la hipoteca en defensa d'un dels seus membres. Aquest cas en particular és diferent a la majoria d'expedients perquè la família va perdre la vivenda fa set anys per no poder fer front a les quotes hipotecàries, però al contracte figurava només el nom del marit. Fa temps que la dona va perdre la feina i es va quedar sola amb els seus dos fills. Dins la campanya de reallotjament de la plataforma i després de no aconseguir un lloguer social per a aquesta família, es va decidir ocupar un pis buit del BBVA al carrer Tarragona número 5. L'entitat bancària va portar el cas als jutjats a l'abril de 2013 i la data pel 2013 nunquamens había fijado para que admitía. Yo no he parado de luchar con el ayuntamiento, no no he parado de he parado de luchar con, y, y ir contra corriente y de explicarle que no que no es que yo quiera ser ocupa y no es que la paz se dedique a abrir, abrir pisos y no y ya está porque no no somos delincuentes estamos eh, se dedican a dar oportunidades que ellos han negado a las personas Que tenemos, que tenemos hijos, que estamos desesperados, que buscamos una solución, por Dios. Dalila assegura que com que ella no era la titular de la hipoteca, ni el banc ni l'Ajuntament li oferien cap solució. I marxem ara cap a un altre punt de la ciutat, al barri de Montserrat. Concretament, la reparació del clavegram del carrer de Badajoz al barri de Montserrat obliga a tallar aquest vial des d'avui divendres. Els talls de circulació a causa de les obres s'allargaran fins al dia 8 de maig. Han començat les obres de reparació i millora de dos trams de clavegram al carrer de Badajoz, al barri de Montserrat. Els treballs es duen a terme en les confluències amb el carrer de Pontevedra i la carretera de Montcada. Aquestes obres obliguen a fer talls de trànsit successius als dos trams fins al 8 de maig. Les inspeccions han determinat que el clavegram que s'estén sota el carrer de Badajoz a la seva intersecció amb la carretera de Montcada i el carrer de Pontevedra es troba en mal estat. Aquest projecte està destinat a solucionar aquesta situació. Els treballs es faran en dues fases. Fins al 10 d'abril es faran les excavacions i en aquesta data es restablirà la circulació del tram afectat. A partir del 13 d'abril s'executarà la segona fase, el tram més proper a la carretera de Montcada. De nou, el tall de trànsit serà total i es mantindrà fins al 8 de maig quan acabaran els treballs. Per tal de minimitzar l'afectació dels talls, s'han pres les mesures informatives adients, repartint fulls informatius als usuaris habituals a la via i col·locant cartells als edificis de la zona. A més, s'han establert itineraris alternatius durant els dos talls de trànsit. Les obres tenen un cost de 30.000 euros i han estat adjudicades a l'empresa Excavaciones Cáceres. Pàgina política, l'actual alcalde Jordi Ballart encapçala una candidatura renovada i plural. El Partit dels Socialistes de Catalunya, de Terrassa, ha aprovat la llista de 27 persones que acompanyaran l'actual alcalde en les properes eleccions municipals del mes de maig. Hi ha cares noves i actuals regidors que no repeteixen. La candidatura liderada per Jordi Ballar ha estat aprovada en l'Assemblea Extraordinària de l'Agrupació Local del PSC celebrada aquest dijous. La candidatura socialista, segons Ballar, és una candidatura de ciutat, un equip d'homes i dones de diversos sectors i sensibilitats, però amb un únic objectiu, treballar pel present i el futur de Terrassa des de la profunda experiència i coneixement del que és ara la ciutat. En la seva intervenció, l'actual alcalde ha declarat que la nova candidatura té un clar esperit renovador, amb persones que representen la nova força del PSC i també amb presència d'independents. La candidatura agrupa persones provenents del territori, de l'educació, de la cultura, del món social, de l'activitat empresarial, del món associatiu i juvenil i de sectors professionals diversos. Així, després de ballar, figuren com a independents en el número 2, Rosa Maria Rivera, exdirectora del Conservatori Municipal. En el número 3, Maruja Rambla, directora de l'Associació Alba. En el 4, Noel Duque, president de l'Associació de Veïns de Cantusell. I en el número 5, Marc Armengol. Ja en el 6 trobem a la regidora Lluïsa Malgares, en el 7 el regidor de Cultura Amadeu Aguado i en el 8 Alfredo Vega. Aquests últims, per tant, repeteixen en la llista respecte a les anteriors eleccions. En el número 9 figura un altre independent, el dinamitzador cultural Jordi Flores, més conegut com a Doctor Flor. Pel que fa a les eleccions municipals, Ballar s'ha mostrat optimista i confiat i ha tingut profundes paraules d'agraïment per a les persones que no repeteixen en la candidatura. I el candidat de Convergència i Unió a l'alcaldia de Terrassa, concretament en Miquel Sánper, ha presentat els 10 compromisos que agafarà després de les eleccions municipals del 24 de maig. La lluita contra l'atur, fer de Terrassa una ciutat atractiva i fer un ajuntament més transparent entre les seves prioritats. Miquel Sampel vol millorar la qualitat de vida dels terrassencs i fer de Terrassa una ciutat atractiva per a les empreses. El candidat de Convergència i Unió ha presentat aquest dijous els 10 compromisos principals amb Terrassa, agrupats sota el lema Som i Terrassa. Els eixos de la seva campanya seran la lluita contra l'atur, la reactivació del comerç, potenciar les oportunitats de la ciutat per atreure inversió, garantir la qualitat democràtica i assegurar els drets civils. També reivindicar la identitat cultural, potenciar l'esport, garantir una ciutat neta i cívica que protegeixi l'entorn natural i enfortir el dret a decidir sobre Catalunya. Miquel Samper assegura que el seu missatge és en positiu, vol sacsejar la ciutat perquè es desperti i aprofiti totes les oportunitats que té a l'abast. Aquests 10 compromisos de dinamisme, d'energia, pretenen ser un electroxoc a una ciutat adormida, a una ciutat que ha ralentitzat la seva prosperació, el seu prosperiment, dintre del que és, doncs, insisteixo, el benestar de tots els ciutadans. Per tant, busquem, insisteixo electroxoc per una ciutat que a dia d'avui està dormida i això és el que necessiten tots els terrassencs. Sant Pere recorda que Terrassa és la segona ciutat de la comarca amb més atur només per darrere de Badia, amb l'índex més alt d'empreses que han marxat des de l'inici de la crisi i amb el tercer deute acumulat més alt de Catalunya. A un mes per al termini per inscriure de candidatures a la Junta Electoral, Sant Pere assegura que encara no té la llista tancada. Això sí, avança que alguns dels regidors actuals de Convergència i Unió repetiran per donar continuïtat a la feina que han fet aquest mandat. L'acte de presentació de Miquel Samper com a candidat serà el dilluns 13 d'abril al recinte firal. L'alcaldable nacionalista serà padrinat per Artur Mas, president de Convergència i Unió. I a tot això, la CUP afronta les eleccions municipals per retornar al poder a la ciutadania. Una assemblea oberta decidirà els sis primers candidats a la llista de les pròximes eleccions municipals de la candidatura d'Unitat Popular, que, recordem, no té en l'actualitat cap representació municipal a l'Ajuntament. La CUP de Terrassa decidirà en una assemblea oberta el pròxim dia 28 els sis primers candidats a la llista de les pròximes eleccions municipals. Abans i sota l'epígraf d'Esfila en Terrassa, es reflexionarà en el mateix acte sobre els problemes i les mancances de la ciutat. A mitjans d'abril, amb el programa Teixint Sobiranies, es crearan nou taules de treball sobre els eixos de l'alimentació, la cultura, l'energia o l'espai públic, entre d'altres. Al voltant d'aquestes sobiranies, la CUP vertebrarà el futur programa electoral amb les persones en el centre de l'acció política. La formació independentista ha presentat les seves propostes de cara a les eleccions municipals aquest dijous al casal popular L'Azur. L'objectiu d'aquestes sobiranies, com deia abans, és revertir aquesta lògica del capitalisme senil i posar al centre de l'activitat política i econòmica el benestar de les persones. Això és, això és eh, fonamental. Entenem que això no es pot fer només des de les institucions, que cal un projecte molt més a llarg termini, que cal que el carrer acompanyi tot aquest procés i que, sobretot, neixi des del carrer, creant l'alternativa, no només, insisteixo, des de les institucions, sinó també des del carrer, des de les cooperatives, etc. etc. L'assemblea també preveu elaborar un codi ètic per a tots els seus representants. La CUP considera que a Terrassa cal una proposta rupturista perquè el benestar de les persones desplaci els interessos d'una mateixa minoria. Els independentistes, que no descarten acords puntuals sempre que augmentin el poder popular, treballen en un programa marc de la formació per atendre l'emergència social en l'habitatge, el deute o la municipalització de l'aigua, entre d'altres propostes. I ara, informació d'àmbit educatiu. L'IES Terrassa celebra 10 anys d'orientació per a la formació professional. Durant 15 dies es faran xerrades orientatives per als 700 alumnes del centre de la Rambla que cursen algun dels cicles de grau superior i també de grau mitjà orientar i assessorar els estudiants perquè trobin millors feines o una sortida en els estudis superiors. Aquests són els principals objectius de les jornades tècniques de formació professional de l'Institut de Terrassa, que aquest any arriben ja a la desena edició. Durant 15 dies es fan xerrades orientatives i conferències especialitzades per als 700 alumnes de l'Institut de la Rambla que cursen algun dels cicles de grau mitjà i superior. L'actual tendència és la formació professional dual o com empreses i institucions participen activament en la formació dels joves. I potser ara el que també cada any es donarà el pas més important de la formació professional que serà el que se'n diu la formació professional dual o amb alternança, que és intervé un, una entitat fora d'ensenyament, com és l'empresari, com són les institucions, que jo crec que hauria d'haver sigut sempre així, és la formació professional està sempre lligada amb les empreses. Aquest és el canvi més important. La xerrada d'aquest dijous ha estat sobre com elaborar o millorar un currículum vitae. La incorporació del vídeo a l'historial laboral permetrà donar una marca personal a futures seleccions en que ens diferenciem és en la nostra marca personal, no? aquelles condicions que tenim, aquelles competències. És un percentatge molt petit la gent que té videocurrículum, però cada vegada es fa més i hi ha molta competència, arriben centenars de currículums per cada oferta de treball, doncs es tracta, es tracta de destacar. Si tu em entregues el teu currículum de paper i a més hi ha un link eh, que tu vas al YouTube i veus un videocurrículum d'aquella persona en la que es veus doncs, que és una persona creativa, que sap parlar, tot això evidentment ajuda i dona punts a l'hora de, que, de que et seleccionin. Els alumnes també se'ls orienten a la consulta de webs o punts d'informació laborals per trobar una feina millorant el seu lloc de treball o ampliar estudis per a un futur amb més possibilitats. Aquest dijous, el regidor de Relacions Institucionals, Juan Antonio Gallardo, ha presidit l'acte de lliurament de diplomes del curs del coneixement de l'entorn, adreçat a nouvinguts i també nouvingudes, és a dir, persones que s'han empadronat a Terrassa en els darrers dos anys. El curs l'organitza el Servei de Primera Acollida del Servei de Ciutadania i Drets Civils. L'objectiu és el de facilitar eines a les persones nouvingudes, majors de 16 anys, a la ciutat de Terrassa, perquè puguin conèixer la ciutat i els recursos que ofereix a la ciutadania. L'acte ha tingut lloc al Saló de Sessions de l'Ajuntament. I no deixem el Saló de Plens de l'Ajuntament, perquè també aquest dijous l'espai ha acollit la recepció de l'intercanvi escolar entre l'Escola Mare de Déu del Carme i Licencium Katritski de la localitat grega de Patras. El regidor d'Educació Manuel Pérez ha presidit la recepció. L'objectiu d'aquesta acció és que l'alumnat dels dos centres participin en el projecte de ciència Escape i l'intercanvi d'experiències culturals entre amb en dues escoles. I a banda dels problemes extraesportius que arrosseguen el Terrassa Futbol Club a les darreres setmanes, ens hem de centrar en l'aspecte purament esportiu. El Terrassa Futbol Club visita aquest diumenge el camp de la Bòbila a Gavà. Pot sumar la tercera victòria consecutiva. Davant seu, però, tindrà un rival que ha aconseguit tres victòries a les darreres jornades. El Terrassa Futbol Club buscarà aquest diumenge defensar la quarta plaça, l'última que dona accés a disputar el play-off al municipal de la Bòbila de Gavà. Els de David Pirri es volen abstreure de tot el que està envoltant la venda del club per sumar la tercera victòria consecutiva. Amb un partit menys, el que han de jugar contra el Cerdanyola per la jornada de vaga, els agrencs tenen la possibilitat de fiançar-se entre els quatre primers, ja que hi haurà un enfrontament directe entre el tercer, l'Europa, i el sisè, el Rubí, el nou Sardenya. El Prat, cinquè, i a un punt del Terrassa, té també un desplaçament complicat a nou barris contra la muntanyesa. Però sumar tres punts a Gabà no serà gens fàcil, tot i la irregularitat dels del Baix Llobregat des que va arrencar la temporada, ara mateix passen pel millor moment de la temporada. Encadenen tres triomfs seguits, dos d'ells de prestigi als camps de la pobla de Mafumet i el passat diumenge, el del Rubí. Aquests últims resultats han permès al Gabà allunyar-se del descens. És un bon equip i ve amb una dinàmica bona. De... De resultados, o sea que será un partido competitivo. A Gabale le, le gusta tratar bien el balón, le gusta hacer un juego ofensivo, también muy parecido a nosotros mantener la posición de, del balón, aunque sí que es un equipo que está en, en proyecto, es un equipo que todavía no está construido del todo y lleva poco tiempo trabajado, pero es un rival como todo de la categoría, peligrosos. David Pirri recupera Joe y Maldonado, pero tendrá las bajas para las ...de Ángel de la Torre, Montoro y Sergi Pérez. Juanmi haurà de complir un partit de sanció per la seva expulsió davant del Vilassar. Així doncs, el tècnic del Terrassa haurà de cridar un porter del juvenil. Són dubte Diego i Marc Vilajosana, aquest últim, per un esquins de turmell. Carlos Calderinha Pavón serà l'encarregat de dirigir aquest partit, que començarà a les 12 del migdia i que es podrà seguir en directe per la Ràdio Municipal de Terrassa. També us expliquem que 1.300 persones han participat aquest dijous a l'acte unitari convocat per l'UFEC, la Unió de Federacions Esportives de Catalunya, en contra dels greuges a l'esport català. Representants de totes les federacions catalanes, també de clubs, esportistes i pública en general, s'han sumat a l'acte que duia l'eslògan «Sortirem a guanyar». Amb aquesta gran targeta vermella, el món de l'esport català ha volgut mostrar el seu rebuig a les noves lleis fiscals que vol imposar el govern espanyol. Sota el lema Sortirem a guanyar el sector esportiu a tots els nivells, ha denunciat públicament la situació d'ofegament, fiscalització i intervencionisme en el que es troba. Perquè hem demostrat unitat i hem demostrat que quan anem junts doncs, som imparables, no? com diu la frase, i en aquest sentit doncs, estem convençuts que hi haurà reaccions. Des de l'UFEC, la Unió de Federacions Esportives de Catalunya ha reclamat el cessament d'implantacions com la llicència única, que permetria a les federacions espanyoles finançar-se amb recursos de les autonòmiques, la invalidesa de la formació oficial federativa, l'IVA al 21%, o la banca de reconeixement a les compensacions al voluntariat esportiu, entre d'altres. Ara molts clubs doncs, veuen amb preocupació que si han de començar a donar d'alta a l'estat social doncs l'entrenador que fa dues hores a la setmana i que cobra 70 euros, no? a la persona que obre i tanca la porta, etc. Perquè estem parlant d'això en definitiva. Clubs i federacions alerten que davant d'aquestes polítiques pot arribar a desaparèixer bona part del teixit associatiu i reglat de l'esport. L'acte d'avui no serà pas l'únic. El proper 17 d'abril, l'UFEC ha convocat una assemblea per buscar mesures més contundents que donin continuïtat a aquest manifest. Corre per una bona causa és l'objectiu de la segona cursa solidària per la justícia social de Terrassa que tindrà lloc aquest diumenge a les 11 del matí. De nou, la confluència entre l'Avinguda de Béjar i la carretera de Matadapira és el punt neuràlgic de la cursa. Serà el lloc de la sortida i de l'arribada, així com de la zona de recollida d'aliments que els atletes lliuraran a Creu Roja quan recullin els dorsals. S'han tancat les inscripcions amb 800 participants, entre ells figures de l'atletisme català com Carles Castillejo, Nacho Cáceres o la gerenc Jaume Leiva, així com cares conegudes com el periodista de televisió de Catalunya, Xevi Bonastre. El circuit de 5 quilòmetres és el mateix que el de l'any passat, Nacho Cáceres i Ninfa Estela Chávez van ser els guanyadors de la primera edició on es van recaptar 4.000 quilos d'aliments. Atenció als usuaris de ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya. Tenen l'opció, a partir d'avui divendres, de visitar els museus de Terrassa a un preu més econòmic. Això és possible gràcies a l'acord al que han arribat tant Ajuntament com Generalitat. Els descomptes són vàlids per a qualsevol dia. A partir d'aquest divendres, entrar als museus de Terrassa serà més barat per a aquells visitants que arribin amb els ferrocarrils. L'Ajuntament i la Generalitat han signat un conveni perquè els viatgers es puguin beneficiar de descomptes. L'acord preveu la creació de tres tipus de bitllets combinats. El combinat medieval Vallparadís, que inclou el viatge des de qualsevol punt de la línia Barcelona-Vallès, i l'entrada a la Seu d'Ègara i al Castell Cartoixa el combinat modernista d'un accés al Nactec, la Casa Alegre i la Masia Freixa, mentre que el combinat Descobreix Terrassa permet visitar la Seu d'Ègara i el Museu Nacional de la Ciència i la Tècnica. Depenent de l'estació d'origen, aquests combinats de bitllet de tren més entrada de museu costen entre 7 euros amb 45 cèntims i 10 euros amb 40, i la tarifa escolar serà més barata. D'aquesta manera es paga la tarifa reduïda dels museus que contempla l'Ajuntament i per part dels ferrocarrils el descompte del viatge és d'aproximadament un 20%. En conjunt, els combinats ofereixen estalvis en el total del preu que poden arribar als 5 euros amb 60. Aquesta promoció també és vàlida tots els dies d'obertura dels museus, sense variar el preu, sigui feiner o festiu. El centre excursionista de Terrassa ha acollit aquest dijous al vespre la conferència de l'autonomisme al sobiranisme, una perspectiva històrica a càrrec de l'historiador Joan Baptista Culla. El professor de la UAP de la Universitat Autònoma de Barcelona ha facilitat les claus per entendre com en pocs anys el discurs polític de Catalunya ha passat de girar en torn de l'autonomia i l'autogovern a fer-ho sobre la independència i la possibilitat de crear un estat català. Joan Baptista Culla ha ofert una perspectiva històrica des dels primers governs autonòmics sorgits de la transició i fins a l'actualitat. L'acte ha estat presentat pel també historiador i responsable de la Biblioteca i l'arxiu del centre excursionista Joan Pérez Bantallol. Més coses, més de 1.400 persones han assistit al cicle de concerts jazz a prop. La 18a edició d'aquesta proposta s'ha saldat amb el 95% d'aforament dels espais als equipaments dels barris on s'han programat els concerts. El pressupost del programa d'enguany ha estat 11.900 euros. Més de 1.400 persones han assistit als 7 concerts programats dins el cicle Jazz a prop. La 18a edició d'aquesta proposta s'ha saldat amb el 95% d'aforament dels espais i els equipaments dels barris on s'han programat els concerts. Aquest cicle ha volgut acostar-se a diferents maneres d'abordar el jazz, des de les línies més clàssiques fins a les més innovadores. El cantant Agustí Burriel va donar el tret de sortida el 6 de febrer a un cicle de concerts on també han participat Toni Solà, Orgànic Trió, Quaxembugui, Terrassa, Blues Reunion o artistes emergents com a que gira, entre d'altres. El desaprop és una aposta per descentralitzar l'activitat cultural i fer-la accessible a tothom. Per aquest motiu, el casal del segle XX, el de Montserrat, Torra Sana i Vilardell, els centres cívics Maria Aurelia Capmany, el cal de Morera o el de Can Boada, han acollit els concerts. El pressupost del programa d'enguany ha estat 12.900 euros. I més música de jazz perquè el músic nord-americà Nels Klein ha passat aquest dijous pel Festival de Jazz de Terrassa. La guitarra del músic, acompanyat de la seva banda, ha meravellat els assistents, tot i oferir una música que, com algú ha arribat a dir, no és apta per a tothom. Molt encertadament, Valentí Grau, en la presentació, ha citat una frase de la revista Jazz Time que descriu Nels Klein com el guitarrista més perillós del món. El músic nord-americà ho ha demostrat aquest dijous a la Nova Jascava en un dels plats forts del 34è Festival de Jazz de Terrassa en una actuació no apta per a tots els públics ha estat acompanyat per la seva banda de Nels Klein Singers. Durant dues hores i mitja, Nels Klein ha desplegat tota la seva versatilitat tècnica i sonora, capaç de navegar pel free jazz més arrítmic, el rock i els passatges càlids i atmosfèrics, amb dos denominadors comuns, l'experimentació i la improvisació. A lot of the the concert will be improvised and no, I don't know what will happen in those sections really, but uh much of the improvisation is uh What I might call connective tissue between written compositions. Uh, so sometimes knowing what's coming next will inform the way we improvise. So that's as close as knowing what we're going to do as I know. Ajudat per una col·lacció d'aparells afectats tan extensa que també ha d'atocar les mans. Klein ha presentat Macroscope, al darrer treball que ha gravat a Nels Klein singers i que està girant per Europa. The tour is going very well. Uh, I'm actually rather surprised that uh, people are enjoying the music but also some of the places a good amount of people show up and I had no idea if anybody would come to the shows. Uh, I love playing in Spain and uh, last night it was more of a concert hall atmosphere so the people seemed kind of far away and they, they kind of sit like this but and then at the end they seem to really sort of break out and so uh, basically the reaction's been really good and I'm, I'm pleased. Klein has més visibilitat internacional a partir de la seva col·laboració amb la multipremiada banda Wilco, també ha gravat més de 150 discos amb moltes altres formacions. The band is kind of like a gang, and I, I'm kind of a band kind of guy. And a lot of jazz is sort of mix and match, you know, the personnel changes all the time. I like solid band energy, and so, uh, in a way, I guess my band is kind of like a little bit of both. Doncs amb aquesta actuació del Festival de Jazz de Terrassa tanquem edició. Fins aquí l'informatiu. Gràcies per acompanyar-nos. Poden seguir l'actualitat, com sempre, a Canal Terrassa, també a la Ràdio Municipal i per internet. Que tinguin molt bona tarda de divendres i, sobretot, molt bon cap de setmana.